El secessionisme porta també a la pèrdua del reconeixement i el prestigi. Jo no sé si el món ens mira, però el que tinc clar és que ens ha deixat d'admirar. Ens ha deixat d'admirar com feia abans. La resta dels ciutadans i de les ciutadanes d'Espanya s'admirallaven en Catalunya. Érem un referent. Érem un poble, una comunitat admirada. Ara no. Ara no ens reconeixen el prestigi de Catalunya ha desaparegut en poc més de 10 anys. Però l'independentisme i aquest procés sobiranista també ens ha portat a la paràlisi institucional, a la paràlisi del millor instrument de justícia, progrés i confiança que tenim, les administracions i els seus serveis públics, l'autogovern i el cogovern amb la resta d'Espanya amb la resta de ciutadans i ciutadanes amb els que compartim un projecte comú. I tot això, en realitat, ha succeït només per construir una cortina, una cortina de fum. Una cortina de fum que amaga al darrere una simple lluita pel poder. Una simple lluita per guanyar unes eleccions, per ser el partit que per fi guanyi unes eleccions catalanes, per amagar en definitiva la incapacitat de tenir un projecte constructiu, la incapacitat en definitiva de governar. I el preu ha estat molt alt. Tot això ha tingut un cost enorme, enorme, perquè ha provocat una esquerda de convivència i ha alimentat l'exclusió i la confrontació entre catalans i entre catalanes.